La plataforma Lánzanos es una plataforma dedicada al crowdfunding y ayuda a las personas que tenemos una idea, un proyecto en mente y que necesitamos ayuda para portarlo endavant. Y necesitamos gente que inverteixi o col·labori de alguna manera para que el proyecto se haga realidad. El meu projecte es diu Tu Tries, és un programa de televisió d'entreteniment on el protagonista principal és tant l'espectador com el concursant, ja que l'espectador és el que s'encarrega de triar les proves que ha de realitzar el concursant la setmana següent. Això vol dir que l'espectador té una setmana per votar mitjançant la web o l'APP del programa. Ha de votar durant per 7 proves i les que guanyin seran les proves que realitzaran els concursants. Les proves són de tot tipus, són tant de cantar, de ballar, de preguntes de cultura general, de fer proves d'esport. Hi ha 5 concursants, són 7 proves i jo crec que és molt divertit. Un dissabte a vespre pues, pot ser molt divertit veure un programa d'animació, no? I necessito la teva ajuda. Si t'interessa, no hi ha un mínim d'inversió, pots col·laborar de diferents maneres, sempre tindràs una recompensa i jo crec que pot ser una gran inversió que el meu projecte tiri endavant i que surti a la tele. I que així ens podem divertir i que el cap de setmana sigui un cap de setmana diferent. Espero que t'apuntis, que treballem en comú i que tothom surti guanyant. Així que tu tries.